ya saben que a veure, ja sabem que teniu molta feina i que esteu desitjant començar a repartir els regals. Per això demanem uns regals, una pissarra digital, un esquelet de cos humà, una bola del món, el lloc de l'operació, un llibre sobre el trencalòs, un trencalòs de joguina, cotxes nous per al camió de bombers, material i llibres nous. Necessitem sí. Urgent. Aquí necessitem urgent. No. Una mica més perquè no oblidem les coses. Les coses. Coses amb gustos. Sempre gustos de xocolata, no? Sí, de xocolata, de maduixa, de taronja i de menta. És que hem fet entre tots la carta i cadascú té una lletra diferent. És una petita. Ara què més? Us desitgem un bon Nadal i un proper any. No ens oblidem de vosaltres i us estimem moltíssim. Hola. Bueno, doncs aquesta és la carta que hem fet entre tots i totes, i entre tots i totes l'hem escrita. Per quan